Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 9. És l'aniversari de la mare i he decidit de fer-li un regal com cada any, coma. És l'aniversari de la mare i he decidit de fer-li un regal com cada any, coma. Des de l'any passat, coma, des de l'any passat, coma, perquè abans jo era massa petit. Punt i a part. Perquè abans jo era massa petit. Punt i a part. He agafat els diners que tenia a la meva guardiola i, coma, per sort, coma, n'hi havia força, coma. He agafat els diners que tenia a la meva guardiola i, coma, per sort, coma, n'hi havia força, coma. Perquè justament la mare me'n va donar a ell. Perquè justament la mare me'n va donar a ell. Punt i seguit. Ja tenia pensat el regal que li faria. 2 punts. Ja tenia pensat el regal que li faria. 2 punts. Unes flors per a ficar-les en aquell gerro blau tan gros de la sala, coma. Unes flors per a ficar-les en aquell gerro blau tan gros de la sala, coma. Un ram immens, coma, com una casa de pagès. Un ram immens, coma, com una casa de pagès. Punt i a part. Quan hem sortit de l'escola, coma, quan hem sortit de l'escola, coma, l'Alceste m'ha acompanyat a la florista. L'Alceste m'ha acompanyat a la florista, tot menjant-se la meitat d'un panet amb xocolata. Tot menjant-se la meitat d'un panet amb xocolata. Què li quedava de la classe de gramàtica? Què li quedava de la classe de gramàtica? Punt i seguit. Hem entrat a la botiga, coma, jo he posat tots els meus diners damunt del taulell. He entrat a la botiga, coma, jo he posat tots els meus diners damunt del taulell. I he dit a la senyora que volia un ram de flors. I he dit a la senyora que volia un ram de flors ben gran per a la meva mare, coma. Ben gran per a la meva mare, coma. Però que no fos de begònies, coma. Però que no fos de begònies, coma. Perquè ja en tenim un gavadal al jardí i no val la pena de comprar-ne més. Perquè ja en tenim un gavadal al jardí i no val la pena de comprar-ne més. Punt